Aquesta ciutat és Barcelona i les columnes de fum, esglésies cremades. És la coneguda imatge de la setmana tràgica del 1909, quan més de 80 esglésies van cremar arreu del país. En aquell juliol del 1909, la gent, revoltada, va protestar violentament contra l'enviament de 40.000 soldats, la majoria pares de família catalans, a la guerra del Marroc. Les masses enfurides van cremar esglésies com aquestes que veiem de Sabadell, Manresa i Barcelona. Aquests documents es poden veure a la Biblioteca de Catalunya, que en commemora el centenari. Un segle després, encara s'investiga per què es va atacar esglésies i no pas el govern i els militars, que eren els responsables d'aquella guerra. L'exposició també mostra els originals dels articles que el poeta Joan Maragall va fer en un intent de comprendre els revoltats. Els articles La ciutat del perdó i Església cremada van ser censurats per Prat de la Riba, aleshores director de La Veu de Catalunya. En La ciutat del perdó, Maragall fa una autocrítica, demana pietat pels detinguts en els quals estaven ja afusellant en aquells moments, i en l'Església cremada Maragall fa un comentari més espiritual, més dedicat a l'Església, a la responsabilitat de l'Església en els fets. L'exposició també permet veure la repressió posterior. Aquest home és Miquel Baró, el primer dels obrers afusellats al castell de Montjuïc, al costat del carboner Clement. I aquest home és Ferrer i Guàrdia, el pedagog lliurepensador que es va considerar l'instigador de la revolta i que també va ser afusellat. El varen detenir, ja feia temps que li anaven al